Hola, bona tarda a tothom. És una satisfacció donar-vos la benvinguda al Col·legi de Llicenciats, al Col·legi dels Docents i dels Professionals de la Cultura. Molts de vosaltres potser esteu en la llicenciatura d'Humanitats, per tant, doncs aquest és el vostre col·legi professional, vull dir que qualsevol cosa que vulgueu doncs sereu molt benvinguts. I bueno, en aquesta ocasió doncs sí que és una satisfacció poder donar la benvinguda a la UOC, a Ona Domènech i molt especialment a obrir el cicle, no? El cinquè any, no? Consecutiu de cicles de conferències Parlen els experts. En aquesta ocasió també un tema molt actual, no? Les TICs a l'aula de llengua. I res, doncs, desitjau-vos doncs molta sort i que disfruteu moltíssim i ja cedeixo la paraula a l'Ona Domènech que us explicarà amb més detalls. Hola, bona tarda. Res, jo tampoc m'allargaré, només és una obertura una mica protocolària del cicle, com fem cada any. En primer lloc, volem agrair des de la UOC i concretament des dels Estudis d'Arts i Humanitats doncs, que el col·legi ens ofereixi la seva seu i aquesta col·laboració que, com ens comentava l'Agnès, vam començar fa 5 anys, aquest serà el cinquè cicle que fem. Mirem d'anar tocant temes diversos de llengua, de literatura, de cultura catalanes que creiem que poden interessar tant als nostres estudiants del grau de llengua i literatura catalanes i en general dels estudis del Departament d'Humanitats com també als col·legiats que, com ens comentava l'Agnès, doncs, molts dels nostres futurs graduats doncs, poden acabar sent també col·legiats. Per tant, el que intentem d'alguna manera és que aquella feina que anem fent, no, a la universitat, a l'acadèmia, de treballar temes, aprofundir-los, mirar d'estar al dia, doncs, també transferir-los, no, que això sigui un feedback, un enriquiment constant entre els qui esteu al peu del canó doncs això, ensenyant llengua, ensenyant literatura, treballant en aquests àmbits i els qui estem doncs, fent aquesta docència, no? Formant els futurs professionals perquè ens enriquim mútuament. Al cicle doncs, hem tractat temes diversos, lingüística aplicada, interseccions de literatura i llengua, traducció, i l'any passat vam fer doncs, noves lectures d'alguns temes literaris catalans que es treballen molt a secundària i enguany ens va semblar que era molt interessant doncs, poder dedicar aquestes dues sessions del cicle al que és l'ensenyament i l'aprenentatge de la llengua catalana i veure doncs, noves perspectives que puguin ser útils, no? Relacionades amb les TIC, amb la gestió del multilingüisme, etc. Per tant, això ho dedicarem, no m'allargo més, ara donem pas a les dues ponents que us seran presentades ja per una professora dels nostres estudis. Gràcies. Gràcies, Ona, per la benvinguda. Jo sóc la Maite Puigdevall, professora dels Estudis d'Arts i Humanitats. Se sent ara? Sí? No? Espera, a veure, tornem-hi. Sí? Ara em sentiu bé? Sí. Doncs, com us deia, jo sóc la Maite Puigdevall, sóc professora dels Estudis d'Arts i Humanitats de la UOC, en aquest cas sóc aquí en condició de professora del grau de Llengua i Literatura Catalanes i també sóc la professora responsable de l'assignatura d'adquisició i aprenentatge de la llengua catalana, que potser alguns de vosaltres esteu cursant o esteu pensant de cursar-lo, i que tinc el plaer de treballar amb aquestes dues professionals expertes en aquest tema i que es combina la docència a l'aula. El semestre de setembre a febrer fa la docència la Carme Bové, que la teniu aquí a l'extrem, i ara us explicaré qui és la Carme Bové per aquells que no la coneixeu, i el semestre de febrer a juny la docència la fa la Laura. Elles dues estan avesades a treballar conjuntament, tant en la docència d'aquesta assignatura i, evidentment, quan els vam fer la proposta de que fossin les ponents d'aquestes dues temàtiques que vam estar pensant des dels estudis, elles dues ens van proposar que també volíem fer aquesta sessió juntes, i és clar, no volíem separar-les i vam decidir que sí, que evidentment els acceptàvem la proposta.
Com us deia, totes dues són les professores responsables d'aquesta assignatura, bueno, les que porten la docència a l'aula, però a més la Carme Bové és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Autònoma de Barcelona, va fer un màster en Lingüística Aplicada, Planificació i Serveis Lingüístics a la Universitat Central, a la Universitat de Barcelona, i ara la seva feina principal és responsable d'ensenyament del Consorci per a la Normalització Lingüística aquí a Barcelona, i també és membre de l'equip d'Avaluar per Aprendre, de Rosa Sensat, i col·labora amb nosaltres des de fa molt de temps, perquè ella ja és professora d'aquesta assignatura, l'equivalent que teníem en la llicenciatura, en l'antiga, que ja està extingida, o estem a punt d'extingir-la. La Laura es va incorporar més tard, però també ja fa una colla de semestres que roda per la casa, i la Laura és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat de Barcelona, és màster en Educació i TIC per la UOC i és postgraduada en Tècniques i Mitjans de Comunicació per la Universitat de Lleida, i en Educació i Plurilingüisme també per la Universitat de Barcelona. És coordinadora d'ensenyament al Centre de Normalització Lingüística de Lleida, en aquest cas, i evidentment professora col·laboradora de la UOC, ja et dic, des de fa una colla de semestres que també es reparteixen la docència. Jo no volia dir-vos res més, deixaria ja la paraula a la Carme i a la Laura, però quan aquestes dues s'ajunten, tremoleu. Per tant, potser no serà una ponència clàssica i per tant doncs estigueu atents al que us explicaran i potser que us demanaran alguna acció també. Per tant, sense més aturador, us passo la paraula. Avui és 14 d'abril i crec que és merescut parlar de la proclamació de la República i de pensar i recordar que durant la República també hi van haver persones cabdals que van impulsar la renovació pedagògica en aquest país. I per tant, que tot i que pretenguem aportar noves maneres de treballar, moltes veurem que estan fonamentades en els clàssics. Sempre hem de recórrer els clàssics. També volia fer esment que em fa molta il·lusió fer aquesta xerrada a la sala Ramon Fuster, perquè Ramon Fuster va ser mestre de mestres i és una persona amb qui hi tinc un vincle personal especial, per tant em fa molta il·lusió. Bé, ara això és una mica una combinació entre el seure i l'estar drets. Aquí pretendíem mostrar-vos algunes dels plantejaments dels clàssics. Fixeu-vos en aquest rètol que la Maria Casso tuitejava d'una exposició. El senyor Giner de los Ríos deia, no? Si veis en la escuela niños quietos, callados, que ni ríen ni alborotan, es que están muertos, enterrados. No cal que ho continuem llegint, però en tot cas, a finals del segle XVIII, primers del XIX, s'estaven plantejant canvis revolucionaris en l'ensenyament que no sé si hem acabat de dur a terme. O John Dewey, que penso que és una persona, a mi, si llegeixes, que no dones a moltes dels plantejaments que estem fent ara, estan basats ja en tot el que John Dewey, amb l'escola i la democràcia, o el pensar, ja plantejava. Aprendre no és preparar-se per la vida, sinó que aprendre és la vida mateixa. Aleshores, ens agradaria que d'una manera, ja he dit que no seríem gaire ortodoxes, però una de les reflexions importants quan estem en un procés d'aprenentatge és tenir clar què volem aprendre. Aleshores, podríeu escriure amb una paraula o amb una frase molt breu què és el que vosaltres us imagineu que farem avui aquí, què aprendreu? I sí, he portat retoladors. La idea és mirarem de fer un núvol de paraules analògic, perquè les TIC, abans ho deia la Laura, no són només digitals, sinó que són, el digital és també amb els dits, i amb les, per tant. Feu, sisplau, molt, també ràpidament, un
una petita reflexió del què penseu que avui aprendreu aquí. Farem per anar ràpid perquè és que si no el temps se'ns menjarà. A veure com anem de temps. Anem malament. La idea seria que en el mateix paper hi apuntéssiu, si voleu, per una banda, què penseu que aprendreu i al darrere què fareu per aconseguir-ho. És una petita reflexió que va bé de fer al començament d'un procés d'aprenentatge, al començament d'una unitat. Quan plantegeu una unitat amb els vostres alumnes, potser també pot ser interessant saber què ells pensen aprendre o què ells es pensen que aprendran. Sobretot perquè moltes vegades el que nosaltres ens plantegem o pensem que aprendran potser no és el mateix que ells realment aprenen. No? I aleshores va bé començar una sessió amb aquest procés. No? Què és el que jo penso que aprendré? I després el repte és què estic disposat a fer per aconseguir-ho, perquè sense una intervenció personal, sense un compromís personal, no sé si podem aprendre, d'acord? Bé, és l'expectativa i l'acció, no? Sense una acció és impossible aprendre. Sí, la gràcia és recollir-ho i penjar-ho, sí. Poder-les penjar les idees. I les anem comentant. Molt bé. Renovació. Com que escriuen fort aquests reguladors, potser no va bé. I el repte és tenir més coneixements de com utilitzar les TIC a l'aula. Interactuar més amb els alumnes mitjançant les TIC. Això és el que aprendrem. Fixeu-vos que les agulles aquestes d'estendre, que són les TIC i llurs aplicacions didàctiques. Són agulles d'estendre en forma d'ocellet, com si fossin piulades. Què faré? Escoltar, compartir. Què vull aprendre? Noves maneres d'ensenyar. Amb les TIC. Noves idees. Open mind. I per obrir la... Qui ho ha escrit? Open mind. I què faràs per aconseguir-ho? Perquè clar, la gràcia és també saber què faràs per aconseguir-ho. Si tens o vols dir, si no ho escrius i ens ho vols dir, també està bé. Què estàs disposat a fer per aconseguir obrir la teva ment? Sí? Algú més està ve aquí amb la intenció d'obrir ments, d'obrir portes, de buscar... Sí? Tots. Algú té alguna altra idea de com, de què farà per aconseguir-ho? A banda d'escoltar i... D'acord. És important, una mica, la idea també era, si només escoltem, si només... Si només escoltem i no practiquem, és difícil canviar coses. Per tant, una de les primeres premisses és posar-s'hi. Aquí, doncs, compartir experiències. És el que dèiem al principi, entre tots, no? Ho parlàvem abans de començar amb la Carme, el cicle que es diu Parlen els experts, i amb la Carme ho havíem comentat, no? Nosaltres no ens considerem expertes de res, sinó practicants eternes, no? Com els que sou aquí. I aprenents eternes. Ah, exacte. I per tant, experts ho som tots igual, en un àmbit, en un altre. I més, sí, i a més, tots som adults i per tant... Tots estem en unes situacions semblants. Ho recollirem tot, potser ara no les podrem comentar totes perquè se'ns aniria el temps, però mirarem de recollir-les i després de retornar-ho d'alguna manera, com que hi ha contacte o a través de les xarxes, mirarem de recollir, obrir l'esperit, obrir la ment,
ús de les noves tecnologies a classe de llengua, noves maneres de treballar la llengua partint de noves tecnologies, escoltar i estar obert als canvis, iniciació, escoltar, escoltar i tècniques. Però sobretot, una mica aquesta pràctica era per veure que si només escoltem, si vosaltres preteneu que els vostres alumnes només escoltin, només escoltant és una activitat passiva. Dins de les quatre habilitats lingüístiques, la d'escoltar és la més passiva, és receptiva, passiva, però si no practiquem, si no ens posem en marxa, no. Com les TIC ajuden els infants amb la síndrome de Tourette en l'aprenentatge de la lectoescriptura? I ara explicar-ho a les escoles que assessoro. Molt bé, yes. Company, molt bé. Doncs seguim amb la idea. Nosaltres havíem plantejat aquesta sessió una mica amb aquests tres grans blocs, sobretot els dos primers. El primer que era per fer una mica aquest joc que hem fet ara, que és el de veure quin és el canvi de paradigma, cap on hem d'anar, què és el que ha de canviar, en realitat què ha de canviar i què vol dir aprendre llengua avui. Després us mostrarem alguns projectes que s'estan duent a terme, algunes idees, algunes pràctiques i alguns recursos. I al final, doncs, d'una manera breu, algunes recomanacions. Jo crec que segur que tots partim de la idea que ensenyar llengua és, sobretot, des d'aquesta mirada de l'enfocament comunicatiu, és ensenyar a usar la llengua. M'agrada molt aquesta definició que fa Carlos Lomas en aquest llibre, que es diu, que us el recomano si sou de llengua, que es diu L'educació lingüística entre el deseo i la realitat, i que són capítols de diferents persones interessants. Per exemple, una és en Cassany, una és en Carlos Lomas. El plantejament del Carlos Lomas a mi m'agrada molt i aquí aquesta definició m'agrada. No? A més, diu, el que és important és que els alumnes aprenguin a fer coses amb les paraules. Diu, i no solament l'adquisició gairebé sempre... aprendre d'un saber fer coses a les paraules i no solament l'adquisició gairebé sempre efímera de coneixements acadèmics sobre la gramàtica d'una llengua. Però diu, o sigui, es tracta d'aprendre a usar la llengua, a usar-la correctament i no solament de gramàtica. Vol dir que gramàtica també, perquè de vegades quan els que som defensors de l'enfocament comunicatiu sembla que no vulguem treballar la gramàtica, i la gramàtica és essencial. Per tant, és important aprendre a fer coses amb les paraules i també saber coses de les paraules. Aleshores, estem en un moment social en què cada vegada més tots anem carregats de dispositius. Tots llegim, escrivim, escoltem moltíssim. Quin és el paper que té la llengua en aquest... Fem tot això que has dit i ho fem a més per vies molt diferents de les tradicionals. I per tant també això ens ha de fer plantejar si el mitjà canvia la manera d'expressar. Si utilitzem segons quines tecnologies, segons quines aplicacions a l'aula, hem de saber com s'usen a la realitat i si allò ens pot ajudar o no, de quina manera. Tots són interrogants, eh? No és que hi hagi potser moltes respostes, però sí molts interrogants que ens hem de plantejar. En tot cas, de l'ús que fem de la llengua en tots aquests contextos, perquè els programes de la tele, de la televisió, la gent piula, perquè en els blogs la gent aporta comentaris, perquè la gent escriu, explica coses. Per tant, d'alguna manera sí que hem d'anar treballant tot el tema de la consciència lingüística. Cada vegada tenim més dispositius. Quants de vosaltres veniu amb mòbil? Intel·ligent, no ho he dit, però se suposava. Tots. Quants teniu tauletes? Rellotges intel·ligents? Ja no tant, però aviat en tindreu, ja ho veureu. Cada vegada, si fa un temps no teníem mòbils, no teníem tauletes, cada vegada tots anem incorporant els dispositius. Es parla molt dels immigrants digitals i dels nadius digitals. Sembla que Prensky, quan ho va escriure, em sembla que això ho va dir el 2001. Sí, sí. El 2001, semblava que tots els joves que naixien ja amb la tecnologia, que tots ja en sabrien. De fet,
hi ha un vídeo que jo el volia posar però que al final no l'he posat, que hi ha un nadó que amb una revista, agafa una revista i va fent així, no? La revista va fent així amb el dit perquè vol passar pàgina, no? Per tant, no sé si teniu criatures molt petitones, jo tinc nebots molt petits d'un any i és brutal veure com fan anar els dispositius, no? Saben moltíssim, però clar, saber fer anar els dispositius no vol dir saber-lo usar correctament, eh? Per tant, aquí sí que segurament tots tenim una funció important. Això, els dispositius, m'he avançat, perquè tots tenim cada vegada més dispositius diferents, eh? Aquest és un teclat cosit, però sí. Aquesta és una imatge que és molt divertida perquè és a la plaça, un espai del Vaticà, el 2005 i el 2013, quan s'esperava el resultat del Papa, no? Sí, el 2005 doncs està tothom així i el 2013 tothom amb els mòbils fent fotografies. Per tant, els dispositius formen part de les nostres vides. A banda de tots pràcticament tots heu dit que tenia un mòbil, qui piula? Qui té Twitter? Facebook? Més. Instagram? Bé, i altres possibles xarxes. En tot cas, en tots aquests espais hi escriviu. Fer piulades implica saber sintetitzar i saber dir molt poques paraules una idea i a més dir-la correctament. Al Facebook ens podem esplaiar una mica més, però a Twitter no. Molt bé. Aquestes novetats i aquests nous dispositius també han generat o estan generant nous gèneres. I això, per exemple, tinc aquí tantes coses que ara. De l'univers i aboquem-nos al mar amb la barqueta del pescador que té per... Com que no anem molt bé de temps, no el passarem tot, perquè, però sabeu què és? És la producció d'un llibre. Sí, un llibre que es diu... És l'amor fora de mapa, no l'he portat, és un llibre recent que fa poc que s'ha publicat. Soc de Sabadell, és un escriptor de Sabadell, és d'en Roc Casagrà. És un projecte maco perquè hi ha una novel·la, en la novel·la hi ha poesia, la poesia l'han convertit en música i a més quan el presenten fan tot un show i un espectacle. I això és un book trailer. Què vol dir? Que és, abans estàvem acostumats que quan es fa una pel·lícula, com que de les pel·lícules ja hi ha moltes imatges, agafen fragments de la pel·lícula per una mica seduir-te i que la vulguis anar a veure. Doncs ara un gènere nou és fer un book trailer, és a dir, fer un resum d'un llibre amb quatre imatges, no te l'expliquen perquè no es poden fer spoilers, no? Però en tot cas el que pretenen és seduir-te perquè el compris i te'l llegeixis. Aquest book trailer l'han fet els de l'editorial, per tant és un book trailer molt ben elaborat. Però es pot treballar a l'aula. O sigui, quan un alumne s'ha de llegir un llibre, potser més que fer un relat, un resum del llibre, es pot fer un book trailer. I si a més llegeixen llibres diferents i fan book trailers diferents, doncs tenim una selecció de vídeos que si els podem posar en algun repositori del centre, doncs tenim un munt de... I pots treballar moltes tipologies textuals alhora, des del llenguatge publicitari, incorporar fins i tot la música, altres llenguatges que van units a la paraula, no? I que també serveixen de base. Per tant, és molt més creatiu, amb poc temps, poc espai, i és una altra manera de mostrar un producte. És un producte que és real, que pot engrescar per aquesta novetat que té, per aquesta manipulació, i la llengua que hi ha de sortir la pots treballar exactament igual. I pot ser una manera d'engrescar llegir un llibre també, per exemple.
Per tant, una de les coses que incorporen les TIC són nous media. Els que sou d'ensenyament ja sabeu que la competència comunicativa va associada a la competència digital. Són dues competències que van molt interrelacionades. Per què? Doncs perquè ens comuniquem cada vegada més digitalment i perquè en aquest context hi fem servir no només text, sinó text, imatge, vídeo, per tant, altres media. D'alguna manera, l'editorial s'ha permès el luxe de fer un book trailer molt xulo. No? Probablement, si el faig jo, quedarà un book trailer més casolà. Però sí que és important que quan jo selecciono la imatge que vull posar en aquesta presentació, sigui una imatge acurada, perquè si no, no és el mateix. Una presentació amb imatges maques o amb imatges ben triades i ben fetes que mal fetes. Per tant, d'alguna manera, la competència comunicativa inclou també tot aquest seguit de competències, no? D'altres mèdia. I, per tant, hem parlat de nous dispositius, nous gèneres, nous mèdia i noves eines. Noves eines, n'hi ha un fotiment, n'hi ha moltíssimes, n'hi ha a dojo, és impossible, jo em faig servir algunes, i algunes, puc parlar d'algunes, però n'hi ha moltíssimes. Per tant, la idea és saber què vols fer i el que podem fer tant nosaltres com a aprenents que som, com el que podem fer amb els nostres alumnes, és crear coses, produir. I en el cas de llengua, quines coses podem crear? Fer un blog. Els que sou de l'assignatura d'adquisició i aprenentatge sabeu, heu fet moltes coses. Qui ha dit que hi havia que l'hagi fet l'assignatura? La Judit? La Glòria? Sí, no? Tu sí que l'has fet a l'assignatura d'adquisició i aprenentatge de la llengua catalana. I ningú més? És curiós. No ha vingut. Tu l'estàs fent ara. I, per tant, sí que s'han de construir productes a partir de l'escriptura i a partir de l'oralitat. I a partir de l'oral. Per tant, al final el que hem de fer és acabar construint un projecte. Fem un programa de ràdio, per exemple? Sí, també. Si el fem, qui ho ha preguntat? Jo. Ah. No, però, sí, però hi ha una experiència del Toni de la Torre que està treballant i no l'he posada aquí, és que no he tingut prou transparències per posar-les totes, eh? Però hi ha una experiència que, si vols et passem la dades, de treballar ràdio amb els alumnes. Sí, sí. Clar, la ràdio és un altre mitjà que les eines digitals et faciliten. El treballar en un programa de ràdio m'hi refereixo a entrevistes, introduir la banda... Sí, sí. Fer com, de la mateixa manera que fas una revista... Sí, sí. Exacte. Sí, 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 però és que a més hi ha eines perquè sigui un programa de ràdio en directe. Per tant, perquè sigui real. Ho pots... També, sí, sí. Perfecte. Bé, una mica la idea era que a partir de totes aquestes eines i de tots aquests medis el que sí que és important és adquirir aquesta consciència de fer bons productes i de treballar no només el text, sinó el text i tot el que acompanya el text. I en l'enfocament comunicatiu, que suposo que hi treballeu la majoria, no ho sé, o treball per tasques, si ho feu, o per projectes, és important que hi hagi un producte final i que a més sigui un producte final que sigui una feina significativa per a l'alumne que la fa. Per això està bé la idea del programa de ràdio i tots aquests dispositius, tota la tecnologia que tenim a l'abast, el que faciliten és crear un producte. És a dir, un producte que al final es veu. No escrivim un text per escriure el que d'entre nosaltres i el professor i poc més i ja està. No, hi ha tota una altra part que és de publicitar, de promoure, d'ensenyar als altres, de compartir-ho, d'elaborar-ho d'una altra manera que ho enriqueix. Fa dos dies el diari d'Educació, no sé si el consulteu, però hi havia un article de la Mireia Manresa, que és una persona que ha treballat molt la lectura en digital i la lectura juvenil. Em va agradar molt i em va semblar que era
era molt adient per la xerrada d'avui aquesta frase, no? I els nostres alumnes estan immersos en el món digital cada cop d'una manera més freqüent i intensa en la seva vida extraescolar, perquè és així, i en contacte permanent amb aquestes noves maneres de comunicar-se, d'accedir a productes d'oci, de llegir i d'escriure, què ha de canviar l'escola? En realitat no ha de canviar res, però alhora ha de canviar tot. No ha de canviar res perquè l'escola segueix tenint la mateixa funció de sempre. Segueix, la missió de l'escola és educar, aportar eines i recursos perquè les persones es facin grans amb sentit crític. Però ha de canviar tot perquè els contextos i la realitat ha canviat. Per tant, aquí és on tenim els reptes. Quins són els canvis que ens hem de plantejar, cap on hem d'anar? Aniré ràpida, però en un article al Criatures de l'Ara, em sembla que és del 2013 o 2014, ara des d'aquí no sóc capaç de veure. El 2013. 2013, aquesta sí. Presentació, que després us la podem passar, hi ha els enllaços. Hi havia com un recull de diferents persones claus o capdavanteres i que parlen d'educació. El Kenneth Robinson, que suposo que tots hi haureu vist el seu vídeo i que parla sobretot de la creativitat a l'aula. El Gerber, que parla d'educar els nens perquè mai necessitin un cap, perquè l'escola no sigui un espai d'industrialització. A mi, quan el llegeixes, em ve al cap aquella imatge del Tonucci, que entren tots els alumnes per una porta i tots passen per tota una sèrie de cintes mecàniques, tots iguals, i al final els que surten bé endavant i els de rebuig cap a les escombraries. Bé, doncs una mica hem d'evitar que ens passin aquestes coses. Aquests dies en Gardner ha estat per aquí, suposo que també ja heu vist que ha sortit a la premsa i és el que parla de les intel·ligències múltiples, el Tonucci, que també ja el coneixem. Ell parla d'això, de sortir de les aules, de reconvertir-les en taller, en tot cas. El Wagner, no el conec tant, però parla d'això, doncs sigues innovador, en Padró, que ell planteja sobretot el repte de com autoavaluar-te o de com defensar les teves competències. En Cardús, que els mestres que transmeten expectatives, el Roger Chang, que és el que planteja sobretot l'aprendre fent i l'aprendre a partir de la realitat o de les reproduccions de la vida real, que això ho diu Schachner, però Dewey ja ho deia. En el seu llibre, Dewey és el pare d'aquesta filosofia. I en Zhao, que una mica planteja la innovació i l'emprenedoria. I el Salman Khan, que és el que promou a partir dels vídeos els MOOC. Coneixeu el plantejament dels MOOC. Bé. Per tant, quins canvis? Què ha de canviar? Ha de canviar l'escola? Ha de canviar l'institut? Ha de canviar el docent, el profe? Ha de canviar la universitat? Com que la universitat d'aquí, ha de canviar la universitat? Això és una roda, perquè moltes vegades passa, no? Clar, és que els mestres no estan preparats perquè les universitats, llavors quan acaben a la secundària tampoc surten preparats i quan continuen, i és una roda i no ens en sortim, és qui és el primer, l'ou o la gallina, però algú ha de començar. I el que sí que és evident és que quan un surt de la universitat moltes vegades es dedica a la docència, per tant la universitat, i com que estem aquí, jo crec que té un paper important a l'hora de plantejar canvis, perquè a més això ens passa a tots, acostumem a reproduir esquemes i per tant allò que aprenem o allò que rebem després ho reproduïm a l'aula. No? Per tant, sí que és important. La UOC té l'avantatge que al ser una universitat diferent, es fa a distància, doncs permet treballar amb les tecnologies. Però jo també vull dir una cosa, que quan els estudiants venen a l'assignatura adquisició i aprenentatge de la llengua catalana, diuen, ostres, què és això? Sí o no? Tu que l'estàs fent, no? Ja no tant? Oh, que bé. És una bona notícia, perquè moltes vegades, què passa? És molt més còmode aprendre sol, pel teu compte.
però quan has de treballar en grup i t'has de posar d'acord amb altres, la Laura i jo treballem bé plegades, aprenem molt l'una de l'altra, però clar, vol dir que per fer qualsevol cosa ens hem de posar d'acord, vol dir un temps, una dedicació. I no vivim, jo visc a Lleida i ella viu a Sabadell. Per tant, però les tecnologies ens ajuden a poder treballar a distància. Però això, hem de plantejar canvis. Bé, això, els alumnes, l'aprenentatge, l'ensenyament, què ha de canviar? Tot això ve perquè l'oportunitat on és? L'oportunitat. Què és el que ha de canviar? Anem fatal, fatal de temps. Aniré superràpida. Aquí pretenia parlar del ple, perquè el ple és el que tots nosaltres ens ha d'ajudar a aprendre. I en aquest context en el que tenim eines i tenim molts recursos, hem de mirar de gestionar-los bé. Per tant, un dia podem parlar de ple. Com gestionar el meu ple? Com faig que tota la informació que ens arriba a través de les xarxes l'organitzi bé, la col·loqui en un lloc quan la necessito? Jo, per exemple, per fer aquesta sessió anaves recollint coses i m'anava bé poder-les recollir d'una manera ordenada perquè després les pugui recuperar. Per tant, és important. Es parla de la infoxicació, em sembla que era ahir o avui que el Carles Capdevila parlava de l'abundància, que a vegades ens perdem en l'abundància. Una cosa que us volíem fer també és jugar. Aleshores, sabeu què és el Kahoot? Qui coneix el Kahoot? Ah, molt bé, molt bé. Doncs us hauríeu de connectar amb el vostre mòbil al Kahoot. Punit, em sembla que és. Poseu Kahoot al mòbil i us hi portarà. Hauríeu d'entrar-hi i us apareixerà una pantalleta com aquesta. Si ho feu des del mòbil, això és el mòbil, i us apareixerà una pantalleta com aquesta. És important, està bé que ho feu, eh? Tindrà més gràcia si ho feu que si no pas que no, pas que no ho feu. I ara? Sí, però espera, perquè... Clar, jo també ho he de fer, eh? I per tant, he de sortir, abans no l'he preparat, has vist? Has de fer-me. Mentre ells desconnecten, sí. Perdoneu, perquè això ho hagués hagut de deixar preparat abans i entre una cosa i l'altra no. Qui ha fet servir el Kahoot a l'aula? Doncs fem una cosa, mentre hi entro, algú que ho expliqui. I així ja aprofitem que tots som molt experts. Una altra experiència també? Bé, jo l'he fet servir bastant tots els cursos d'ESO i està molt bé, perquè o sigui, primer pots començar fins i tot a mode d'avaluació inicial i fer-lo tu per veure com van els alumnes sobre aquell tema que has de tractar per saber quin és el punt de partida. I llavors al final també pots fer-lo tant per fer com un repàs la classe abans de l'examen, de dir, mireu, si estudieu l'últim dia, després de... O sigui, quan acabem el tema ja saben que tocarà Kahoot i llavors ja diuen, o sigui, si els acostumes a fer això ja diuen l'últim dia toca el Kahoot, no te n'oblidis. I llavors ja, perquè potser no perdi l'interès, el que es pot fer també és fer un Kahoot col·laboratiu. És a dir, o sigui, el penúltim dia de l'examen que ells mateixos a classe vagin o entregant en paper o a l'ordinador o en el seu usuari,
ells que m'entreguin les preguntes i llavors jo les buido. Llavors t'entra també el factor de gràcia de dir i aquesta pregunta l'he feta jo i està molt bé. O sigui, jo el recomano totalment. Sí. Algú més? Algú més? Bé, mentre la Carme acaba de solucionar això, eren tres preguntes que havia plantejat el Cajut. En tot cas, si us faig 5 cèntims de la primera, perquè aneu pensant, així després la resposta també serà més ràpida. La primera pregunta fa referència al propòsit del docent. Quin ha de ser el propòsit del docent? I aleshores hi ha 4 possibilitats. Una és ser un bon innovador, ser creatiu, motivar els alumnes, ludificar l'aula, fer que els aprenents es diverteixin aprenent, fer servir les TIC. Aquesta és una de les possibles respostes. Una altra és ser un bon coach, donar molt de protagonisme a l'alumne, plantejar experiències i reptes que generin expectatives, fer que els alumnes se sentin emocionalment acompanyats i fer servir les TIC. La tercera seria ser un bon model de lideratge a l'aula, tenir una mirada horitzontal, planificar activitats cooperatives, fer activitats properes a la vida real i fer servir les TIC. Aquesta s'ha de respondre cada vegada, Carme, té trampa. Fer servir les TIC és... I l'última és ser un bon receptor de les necessitats dels alumnes per tal de plantejar tasques significatives que generin emoció i passió per aprendre i també fer servir les TIC. És a dir, hi ha aquestes 4 opcions, també cal dir que no s'exclouen les unes, ara no s'exclouen les unes a les altres, eh? També són per generar debat, eh? Però sí que són aquestes 4 característiques que sobresortirien una mica més, no? En un cas és ser més innovador, en un altre ser un bon coach, un bon acompanyant per a l'alumne, en un altre cas seria ser un bon model de lideratge, eh? Però d'un lideratge que sigui horitzontal, i després ser un bon escoltador, que diríem, no? Ser un bon receptor, per tant també saber mirar de les necessitats dels alumnes. Aneu valorant una mica quines d'aquestes 4 característiques creieu que poden ser més interessants. Clar, i tot això fent servir les TIC. Quieres que vuelva? Ah, no. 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 No pots fer una contrasenya nova, Carme.
Mira, ja està molt bé. No sé si, o és que, no s'està pensant, no sé si és que la xarxa està... Bueno, que vagi fent, a veure si això, i després ho podem intentar. La gràcia era que conversàvem entre tots, el Kahoot et permet veure una miqueta els resultats, què diu tothom, què respon, i a partir d'aquí debatre-ho. I una mica era veure que és incorporar, no el joc a l'aula, sinó incorporar les tècniques del joc a l'aula. En el fons, el Kahoot, experimenteu, a més les respostes són de quatre colors diferents, vermell, blau, verd, groc, una mica és com un trivial. Permet també fer, té diferents possibilitats de preguntes, una que és la d'omplir buits, o de, no, perdó, de resposta múltiple, com si fos un trivial, exactament com si fos un trivial. I l'altra que és per fer debats i per fer enquestes també. Per tant, clar, com que això ho responem tots en línia i amb el mòbil, veus el resultat, veus quants han respost bé, quants han respost una pregunta, quants l'altra, i això permet dialogar, permet parlar i permet dialogar i ens permet treballar amb la llengua a l'aula. D'acord? Llàstima. Vinga. Sí, sí, sí. Quan estem utilitzant les TIC a l'aula, precisament jo crec que és un dels problemes que... Sí, sí. Bé, però si no et surt bé, em disculpareu, suposo que no... entendreu que... A mi em sap greu perquè jo m'hi vaig entretenir molt a muntar-ho, i em feia gràcia que sortís bé, però no sé per què no carrega la contrasenya bé. És a dir, això també ens pot ajudar a reflexionar sobre un fet. Les TIC no són un canvi, són una eina per al canvi. El canvi, i ara potser seré gosada, i podria ser sense les TIC, aniria a un altre ritme, tot aniria a un altre ritme, però el canvi podria ser d'enfocament. El que passa és que les TIC són una eina magnífica per poder-ho fer. Suposo que estem d'acord en això, perquè les opinions sobre un tema de l'alumnat que tenim a l'aula, tenim altres maneres de recollir aquestes opinions. Tenim altres maneres d'encetar un debat que no són amb tecnologia. Però el fet que siguin amb tecnologia, doncs, hi pot afegir incentius que de vegades sí que ajuden i motiven a l'aula, no? Aquesta competitivitat, Montse, que comentaves tu, per exemple, no? O aquesta cooperació més fàcil que ens ha parlat la... Perdona, el teu nom? L'Alba, no? Que ella ha dit fins i tot... És una pregunta que estava a punt de fer-li i ja l'ha respost ella, no? Que ha dit, no, no, és que els alumnes també pregunten. És a dir, fem el procés una mica a la inversa, no? I compartir tot això, les tecnologies ho deixen compartir més fàcilment. Sí que és cert que hem de perdre la por. Tampoc passa res si un dia una cosa no surt bé, doncs... Una de les preguntes era, en relació a la por, què havíem de fer? Sí. Per tant, hem de fer la por i si no surt bé, me va sort. Mentre... Qui ha dit, Carme, que el virtual no pot ser real? Fer que l'aula no sigui... Aquest espai és un espai molt clàssic de treballar, però hi ha qui planteja que els espais de l'aula siguin totalment diferents, que puguem estar més en un espai com si estiguessin en un bar. Hi ha aules, les escoles innovadores plantegen aules amb uns espais molt grans, amb sofàs, els alumnes es belluguen, ostres, això d'estar-se aquí quiet i és molt difícil, no? Per tant, una manera d'incorporar elements que ens ajuden a estar bé. La morfa de mapa sí que l'he llegit, aquest no, però és evident que buscant aquest book trailer i després de veure aquesta tassa de xocolata, probablement em llegiré Cari Santos. Molt bé. Clar, aquí ha dit, no, que la tecnologia és un element fred, no? És com si ja deixem de ser tan persones, no? De vegades quan no, o quan de vegades també incorporar la tecnologia vol dir que hi ha unes feines determinades, unes tasques
en què els alumnes poden tenir molta més llibertat per treballar sols. Clar, això no vol dir aïllar-se, no vol dir perdre contacte amb, en aquest cas la Carme ho ha fet molt bé, no és una metàfora, no, d'incorporar altres sentits, no? L'aprenentatge és incorporar la emoció, el que sentim, no? Suposo que, bueno, molts de vosaltres sou docents, sabeu que sense emoció l'aprenentatge és complicat, sense una emoció positiva és molt difícil aprendre. Aprendre és una conversa, que havíem preparat molt ràpid, però aprendre és conversar, per tant, és posar-nos probablement en una altra disposició per poder fer aquesta conversa. Freire ja parlava, no?, que els homes no es fan al silenci, sinó en la paraula, en el treball, en l'acció, en la reflexió. Bé, Dewey, que ja l'hem llegit. Maria Casso, que és una revolucionària innovadora que planteja microrevolucions a l'aula, i el llibre La Revolució, crec que són llibres que està bé tenir presents i llegir-los. Carlos Magro, són persones més actuals, planteja què és aprendre avui, és aprendre a editar, a buscar, recopilar, filtrar dades, treballar col·laborativament, compartir, comunicar-les. Tot això són les competències, són competències bàsiques i són competències que tenen molta relació amb la llengua i amb la comunicació. Aprenem no a partir de punts d'informació, sinó que aprenem amb el caos de la connectivitat d'aquesta informació. Vaig ràpida perquè són les 8 i hi ha moltes coses que encara no les hem dit. I bé, això també era una experiència que volíem fer, però que no tenim temps, que és que us donàvem un enllaç en el qual hi havíeu d'escriure una paraula. Si voleu, com que l'enllaç el teniu, jo ho farem després, i podeu escriure una paraula que sigui la que us emporteu avui, una paraula que resumeixi el que més us ha quedat avui, el que us emporteu a la vostra motxilla. I aleshores, igual que hem fet aquí, que hem fet un núvol de paraules analògic i l'hem penjat, aquest l'hauríem transformat en un núvol de paraules digital, com ara aquest. Quina és la clau? Quina és la clau per aprendre? I l'hauríem transformat en una clau, en un núvol de paraules. Aquest és un altre gènere, una altra manera de fer una narrativa, perquè un núvol de paraules és com sintetitzar. Moltes vegades el que podeu fer, això a l'assignatura també ho fem, amb alguns dels vostres textos, proveu amb alguns dels vostres treballs, el transformeu en un núvol de paraules, i el núvol de paraules el que fa és que les dimensions de les paraules són més o menys en funció del nombre de vegades que apareix, no? Per tant, innovació probablement en el text d'aquest núvol de paraules sortia més d'una vegada. És una síntesi jerarquitzada, no? Per exemple, aquells de vosaltres que treballeu les paraules clau amb els vostres alumnes a l'aula, doncs pot ser una eina molt útil, no? Es veu molt ràpid quins són els continguts, clar, estan més dimensionats com més es repeteix un concepte, i per tant és un resum molt visual del contingut del text. També és un altre gènere. Un altre gènere és la infografia, una manera d'agafar una aplicació, aquesta és Canva, és una aplicació que permet fer infografies i presentacions. Hi ha unes plantilles marcades i amb aquestes plantilles permet combinar dibuixos i idees i fer un resum o fer recollir l'essència de la sessió d'avui, la podríem recollir en una infografia que combina imatge, text, i és una manera nova de narrar i resumir. I és ràpida. Aquí una mica volem resumir possibles productes que acabem fent, no?, a la xarxa. Compartir lectures, fer relats digitals, o bé a través de blogs, o bé a través del Facebook. Hi ha qui fa una crònica cada dia del que ha fet, i la fa al Facebook, i posa imatges, text. Poesia oral improvisada. Per tant, a vegades un es grava, fa un vídeo o un text. Un vídeo resum. Un vídeo de resum és... jo no havia, aquí n'hi ha, en aquesta presentació n'hi ha algun de mostra. Després d'una xerrada, algú agafa fragments de tot el que ha anat sortint i es fa un resum. Un vídeo lit. És un vídeo d'un poema, d'un fragment literari, en forma de vídeo. Els booktubers, que són persones que fan
crítica literària a partir de vídeos, a partir del YouTube. Book trailer, n'hem vist algun. Microrelats, ara en veurem algun també. Cartells, infografies, el microblog, tutorials. Fer un tutorial és fer un text instructiu brutal. Treballar la Wikipedia, fer comentaris, etc. Aquí havia posat, si ho podeu buscar a la xarxa, perquè no tenim molt temps, però una trobada de booktubers, de persones, en aquest cas eren joves, que a la xarxa comenten i interactuen de temes literaris. Aquest és un altre projecte, també era maco, aquí els enllaços, ara no hi entrarem, però la idea era, a partir de la geolocalització, anar per la teva ciutat i identificar els carrers on hi ha el nom d'un escriptor i veure una mica quin és el recorregut dels escriptors. Aquí hi havia el treball, em sembla que era d'una escola o d'un institut de Cerdanyola que ho havien fet. Una altra manera de narrar és gràficament. Aquí hi ha tot un projecte d'una gent que diu cuéntamelas. I per tant agafen un text i el transformen en gràfic, en un relat. El Pep Fernández, que és professor de castellà en una escola a Madrid, explica als seus alumnes gràficament la gramàtica. Aquí hi havia un book trailer, no sé quin ara, no recordo quin era, però anirem ràpid. Microrelats. L'Institut Ramon Llull, per exemple, ara presenta organitza un concurs de microrelats. No, aquest no és a Twitter, perquè hi ha microrelats que són de 140 caràcters o una mica menys, perquè si hi han de posar l'etiqueta encara és menys, però n'hi ha que són, aquí no recordo si eren unes 400 paraules, per tant organitza això, un concurs de microrelats. O els que llegeixes, que organitzaven també una participació a les xarxes d'escriure històries. Aquesta és alegre, però també ho havien fet, una història trista amb tres paraules. I per tant, tothom aporta, fa la seva participació. O en el cas, per exemple, ara d'Optimot. Coneixeu Optimot? Qui coneix Optimot? Vale. Doncs els que no el coneixeu, l'heu de conèixer. És... per vosaltres i pels vostres alumnes. És un recurs de consulta, un espai de consulta lingüística important. A més de ser un espai per... Tu el treballes amb els teus alumnes, suposo, Glòria, no? El feu servir a l'aula. I doncs, els altres també. És una eina de consulta per a l'autonomia lingüística que a més clar, posa molts exemples i dona moltes indicacions també d'ús de la llengua i gramaticals. També està molt bé per treballar a l'aula. Doncs ara organitzen un concurs de microrelats de Twitter, per tant molt breus, amb el hashtag STJordiOptim. Per tant, si voleu participar, encara hi sou a temps, perquè em sembla que és fins al dia 19. Però això ho podeu fer també amb els vostres alumnes. Un altre gènere, una altra manera de narrar a la xarxa és, per exemple, aquí posava el cas d'algú coneix Taxing. Chataxing és un grup de persones, una iniciativa, en principi d'un parell van començar dues persones a incentivar el debat al voltant de l'educació a Twitter. I aleshores, cada dimecres, cap allà a les 7 de la tarda, plantegen un tema i tothom, des d'allà on és, aporta els seus comentaris al voltant d'aquell tema, però això ho podem fer també amb els nostres alumnes. I aquell dia, aquella hora, tothom opina i tothom debat, els uns interpel·len els altres, per tant, s'estableix una comunicació. Al final d'aquest debat, l'aplicació Storyfy el que et permet és agafar totes les piulades que ens han fet amb el hashtag, com l'etiqueta que hagis triat, i et queda un recull de totes les piulades. Per tant, és una manera de fer un resum brutal, si aquí ho féssim, doncs tindríem el resum de tot el que entre tots hàgim valorat, o del que tots hàgim destacat. Per tant, és una bona manera també de fer un relat o una narrativa digital. Si hem de treballar Ramon Llull, avui un dia ho fem fent una cerca a Google.
Trobem moltes entrades, Wikipedia, Universitat Ramon Llull, però Ramon Llull també té Facebook. I si busquem a Facebook Ramon Llull, veurem el seu perfil. Si mirem el seu perfil, podrem veure amb qui es va casar, de què va treballar i quines professions va dur a terme, com a escriptor, filòsof, místic, teòleg, professor i missioner. I en realitat el seu diàleg entre cultures... Bueno, paro perquè anem justos de temps, eh? Però aquesta noia el que fa és explicar una mica com pots... A la sessió d'aquest matí, a la sessió web... Això era un vídeo resum, tampoc el veurem perquè anem justos de temps, eh? Però eren mostres perquè veiéssim diferents maneres de, clar, parlar i escriure a la xarxa. I a més, clar, això, aquí aquesta nena, aquesta noia, és un estudiant. Un altre recurs de la xarxa, el portafoli. Els que sou de l'assignatura adquisició i aprenentatge sabeu que també heu d'anar narrant al final de cada pack, fent aquest procés reflexiu de tot el que heu après. Per tant, la xarxa ens apodera en tant que podem explicar a tothom què fem, com ho fem, ensenyar mostres. Aquest, per exemple, posava aquest és d'un estudiant d'un institut i aquest és d'un profe, que és company nostre, a més a més, eh? Que és el Jaume. I el Jaume, per exemple, és una persona que tot el que fa amb els seus alumnes ho explica. I pràcticament cada dia o cada dos dies explica en el seu blog què ha fet, com ho ha fet, com ho ha organitzat. Està practicant la comunicació escrita, amb la comunicació escrita, i a més comparteix coneixement. Aquest era un exemple, en el cas de l'assignatura d'adquisició i aprenentatge de la llengua catalana, una de les coses que una de les PACs és construir-se ells mateixos, els vosaltres mateixos, els materials, perquè fem un bloc i per tant l'elaborem entre tots. Si abans algú ha parlat de la classe inversa, doncs bé, a vegades transformem. Tot i que la UOC és inversa, per ser, diguéssim, perquè es fa tot a distància. Sí, sí. Per exemple, aquí el que és molt interessant, que moltes vegades comenten els alumnes, bueno, suposo que tant a tu com a mi, és que, clar, elaborar aquest bloc, que és a la primera PAC, molts alumnes després el citen, o citen el que altres companys hi han posat com a referència quan elaboren PACs que estan més avançades i que han d'anar a buscar alguna informació que els interessa, algun concepte, bibliografia, i el que fan és justament anar al mateix material que col·laborativament han creat. És interessant, no? A més és interessant perquè, clar, primer perquè es distribueixen la feina i tractem molts temes. Cadascú s'especialitza en un, però tots debatem al voltant de molts temes. Per tant, el que aporta un estudiant és com una porta nova per una altra. Per tant, la informació que... Hi ha hagut estudiants que han dit, ostres, he descobert un món que no m'havia imaginat que existia. Per tant, en aquest sentit està bé. Una altra de les activitats que fem a l'assignatura és el dossier d'aprenentatge, al final, aquest relat del que hem après, però oral i en forma de vídeo. I aquí n'he portat un d'aquest any, que em va agradar també perquè era una mica diferent de tots els altres, perquè a vegades nosaltres mateixes plantegem fer-lo amb una presentació al fons. I el fet de posar-vos aquest dossier és perquè també hi veiéssiu una eina nova, perquè clar, cada eina et permet fer vídeos d'una manera o d'una altra, depèn de com els plantegis. I en Toni va agafar aquesta. En les quals intentaré reflectir els coneixements i competències que des del meu punt de vista he anat adquirint durant tot aquest semestre. Abans de seguir, però, permeteu-me una breu puntualització, i és que jo no vinc del món de la docència, per tant, l'assignatura ha estat per a mi una autèntica novetat, cada concepte, la peça d'un trencaclosques que calia muntar, cada tasca, repte que calia assolir i superar. Tot el dossier és barrejant, combinant la part gràfica amb la seva explicació, i per tant... Aquesta aplicació ja et porta els dibuixos, no els has de fer tu, però, perquè si no, no acabaries mai. Però ja et dona l'eina perquè tu puguis fer, per tant, això ens va permetre
Sí. Adquirint una visió global, històrica i evolutiva que ens havia de portar... Una mica per veure. Aquesta també, hi ha un altre pack de l'assignatura en la que els estudiants han de fer un material d'acollida per a nous profes, eh? Com si fossin professors d'un institut i per tant han de preparar un dossier d'acollida per a nou professorat. Nosaltres aquesta PAC la fem fer en format clàssic de Word, per entendre'ns, de text, però aquest any hi va haver un estudiant que el va transformar en infografia. Per tant, probablement en noves edicions la infografia formarà part d'aquesta PAC o d'una altra. És una bona manera també de combinar primer el text escrit i després saber agafar les idees clau i transformar-les en un altre format, no? Que combina imatge, gràfics i text. Que a més, jo he agafat aquí tres imatges, però això és tota una infografia que es va seguida, va de dalt a baix. És molt xula. Una altra activitat que fan els estudiants de l'assignatura és en aquest cas els demanem que facin una unitat didàctica, però el que han de fer és convertir un projecte en una webquesta. Una webquesta, sabeu que és una activitat plantejada en forma de plantejo una tasca, t'aporto una informació. De fet, no en tenim cap, oi, de llibre. Una mica la UOC està fent una de les publicacions que es diuen H2PAC, això és una mica l'oxigen que anem a buscar per treballar diferents aspectes, no? I una mica el plantejament és el mateix: tens un repte, tens un projecte, has de dur a terme alguna cosa i et donem informació perquè l'elaboris i al final acabis construint el teu projecte. Bé, doncs una mica és la manera de treballar amb les webquestes. És una informació que sempre s'ha d'anar a buscar a la xarxa, bàsicament. Aquí no hi podrem entrar perquè no tenim temps, però aquesta noia el que fa és brutal. Llavors, sí que us recomano és que sigueu profes, que hi entreu en aquest espai. Jo la vaig anar a sentir un dia i és profe, ara no sé si és de Cádiz, és andalusa, és profe d'història d'un institut i deia, la gràcia que tenen els andalusos, deia, estic farta d'explicar la mateixa unitat d'història a primera hora amb els de primer A, a segona hora amb els de primer B, els de segona hora amb... Ah, sí, vinga, cada dia el mateix. I una mica cansada d'anar explicant el mateix, un dia va dir, escolta'm, i si ho gravo un vídeo? I aleshores ella va anar fent vídeos, clar, això no ho pots fer d'avui per l'endemà, no us penseu que un dia tindreu el que té ella, perquè ella porta molt de temps. Però a partir d'aquí, clar, va començar a crear vídeos breus, els vídeos aquests han de ser breus perquè si són molt llargs són rotllo i ningú aguanta un vídeo molt llarg, però un vídeo breu explicant les unitats, els temes que toquin. I aleshores això li va permetre dir als alumnes, ell aquí ja ho veureu, munta la unitat, tal dia toca aquest tema, aneu aquí, els prepara un document, els prepara un vídeo, informeu-vos, llegiu, i quan veniu a l'aula, farem el projecte. I a l'aula farem l'activitat. Això és la classe inversa. I els seus models són de classe inversa, perquè ell el que fa és, jo et dono tota la informació, algun en vídeo, altres material que hi ha a la xarxa, material del llibre, material divers, i quan tu mira tu i a classe haurem de construir. Llavors, aquí mateix també ella presenta diferents projectes que ha fet amb els alumnes, amb eines. Per exemple, aquests còmics, hi ha còmics que són vius, en moviment, i els alumnes expliquen la prehistòria a partir d'una eina d'aquestes que hi ha a la xarxa, que la transformen els seus dibuixos i els seus materials per acabar explicant aquell tema d'història. I això és el que fan a l'aula. Però abans, bé, segurament combinen, perquè les coses mai són totes blanques o negres. Però aquí, si entreu, veureu una manera de treballar diferent. Us espantareu, perquè hi veureu moltes coses
però aquesta noia no ho ha fet en un dia, això, ho ha anat fent. Per tant, és allò de començar i d'anar provant. Sí, penjarem la presentació. Sí, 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 la penjarem, sí, la, sí. Nosaltres la penjarem al de Slideshare i llavors us la passem perquè la... Per, d'acord. Hi haurà, aquí hi ha els enllaços, sí. Si hi ha alguna cosa que no acaba d'anar bé, també l'acabarem de polir de... Periscope és una altra eina recentíssima, no? D'aquestes d'última volada. És una eina de fer de vídeos amb la xarxa i ara tothom fa servir el Periscope. Quan a vegades la gent abusa de les novetats, llavors tothom. Però va bé, Jo per exemple una vegada volia escoltar una conferència que no vaig poder hi anar i per sort van posar el Periscope i la vaig poder seguir a distància. Per tant, és una altra manera de poder... Clar, per situacions com aquesta, per situacions de l'aula, per quan un va fer una visita amb els alumnes a algun lloc, bé, doncs recordem que podem gravar i és un format fàcil. Bé, per tant, tot el format que ens permet jugar al vídeo. Aquí, això és un enllaç, però que el Juan Domingo ha fet aquí un recull d'eines brutal i organitzades per temes. És un enllaç. Això al final a mi m'atabala, A mi m'atabala perquè hi ha milions d'eines i a mi a vegades m'agrada més veure un exemple del que ha fet algú i dius, mira, ostres, doncs això jo ho vull practicar, ho vull provar. Per això al començament, què aprendrem i com, què farem? Perquè només aprenem si venia aquí, només aprenem amb la pràctica. Per tant, jo he après un munt de coses quan he vist idees que m'han agradat molt i he dit, ostres, doncs això ho vull provar. I els que han fet conillet d'Índies són els estudiants, però hem provat moltes coses així. Bé. No, aquí hi ha moltes. Sí. I més que res dir també que de vegades quan un assisteix a una sessió així, una conferència, diu, ui, tot això... És inabastable, és que no es tracta d'abastar-ho tot, ni es tracta de que la tecnologia sigui cada dia a l'aula, sigui la protagonista, sigui no, és una eina que hem d'aprofitar, però hem de saber molt bé per a què la volem fer anar i quin és el resultat que volem obtenir. No és utilitzar-la molt ni sempre, ni necessàriament, no, conèixer-ho tot i és una cosa que s'escapa de qualsevol, per tant, el que ens sigui útil, el que ens sigui útil. I ja com que anem malament de temps, les recomanacions al final que crec que són importants i que a vegades generen neguit i generen que les coses es facin també bé o malament. Una és, tot allò que pengem a la xarxa, som allò que pengem a la xarxa, és la identitat digital, amb el que té de bo i el que té de dolent. Per nosaltres i pels nostres alumnes. Per tant, jo estic convençuda que quan algú busca alguna cosa de mi, posa a Google Carme Bové i el que surt allà és amb la imatge que es quedarà de mi. Per tant, jo he de procurar que el que surti siguin coses bones i jo he de, com a consumidora i usuària i prosumidora o constructora, he d'anar construint tota la informació que vull que surti de mi. Per tant, això és important. Que no tenim molt temps... I l'altra cosa que també és important és, clar, la xarxa és molt generosa. Jo ho trobo fantàstic, perquè no m'he d'esperar que surti publicat un llibre del Trujillo Sáez, per exemple, perquè ell penja les seves reflexions al seu blog i constantment estic alimentant-me de les aportacions de persones interessants i potser al final acaba publicant un llibre, però no m'he d'esperar això. Però el que és important és que quan publiquem i quan agafem alguna de les publicacions, se les mantem, sempre hem de citar d'on surt. Mai podem agafar, jo no sé si us hi heu fixat, però totes les imatges que hi ha al PowerPoint, a sota i al peu de la pàgina, hi havia el lloc d'on s'ha tret. Són imatges que estan compartides a la xarxa lliures de drets, és a dir, que no tenen copyright, perquè si no, no la podria fer servir, sinó que són imatges
que la persona que les ha compartit a la xarxa les ha compartit lliures ja de drets. I per tant, jo la puc fer servir sempre i quan la citi. Per tant, sobre aquests temes, la xarxa és molt generosa, però nosaltres també hem de ser generosos i retornar. O sigui, si jo he fet una fotografia i la cedeixo a la xarxa, està bé que la xarxa, quan la fa servir, em citi. Digui, aquesta fotografia és de la Carme Bové, per entendre'ns, o que es digui d'on ha sortit la fotografia. Per tant, és un retorn. Com més generós ets, més la generositat et retorna cap a tu. Per tant, jo crec que aquests dos aspectes els heu de tenir en compte, tant per vosaltres com per als vostres alumnes. Tema de drets, d'imatge. Aquí he posat, no sé si, res, fa dos dies al Facebook, la Neus Lorenzo, que no sé si algú la coneix, perquè a més és inspectora d'ensenyament, penjava aquesta informació. Diu, ostres, acabo de veure que aquest senyor té unes quantes presentacions penjades i són idèntiques a les meves. I què passa quan hi ha això? No? De qui és la presentació, d'un o de l'altre? Llavors, a la xarxa hi ha tot un sistema per protegir-te. Un pot fer de més i de menys, però primer aquestes llicències són les que tu dius del material que penges, no? Dius si tu dones drets perquè el puguin fer servir, perquè el puguin modificar o no, perquè el puguin fer servir per treure'n rendiment econòmic o no. Jo crec que és un tema llarg aquest, no el resoldrem ràpid. Però en tot cas, hi ha també un altre, encara hi ha un altre registre més potent que es diu Safe Creative. Bé, són maneres, però que en tot cas sí que es pot fer servir, però hem d'assegurar-nos que allò que fem servir de la xarxa és lliure de drets i sempre hem de citar la font. Són coses, és un tema que crec que és important, perquè a més clar, és molt fàcil retallar i enganxar, això ho hem fet tots a la vida, no? Però en tot cas sempre assegurem-nos que ho podem fer i citem la font. Bé, aquí hi havia un recull de llibres que crec que són... N'hi ha més, eh? Però sobretot perquè ajuden a fer aquest canvi de xip. L'oportunitat de les TIC no són les TIC perquè sí, sinó que són les TIC perquè ens permeten plantejar uns reptes, uns canvis de manera de treballar a l'aula. Que probablement, si anem a buscar els clàssics com hem començat a l'inici, aquests canvis ja els plantejava Dewey i segurament la Marta Mata i segurament... Per tant, alguna cosa ens ha passat a la història que hem perdut la competència de treballar bé a l'aula i ens hem tornat academicistes, instruccionistes i allò, no? Jeràrquics. Sí, i jeràrquics. I no? Controladors, no? Segur que si tots nosaltres busquem un record de com hem après, segur que no, cap d'aquests records... no és bo. Sí. Quan has començat, Carme, a la primera diapositiva, no? Que has posat la citació aquella que deia amb silenci no s'aprèn res. I encara ara, malauradament, perquè a molts llocs per sort no, però n'hi ha altres, que encara hi ha molt silenci a les aules. No ho sé, si han de ser un espai per compartir, per treballar conjuntament, per sentir-nos, per escoltar-nos, en silenci és complicat. Tot és molt, la xarxa és gegant. Volíem acabar amb aquest aforisme tan maco de Pons Pons, m'agrada molt Pons Pons, coneixement omple i a més juguem amb les paraules perquè el ple és l'entorn personal d'aprenentatge, que és gegant i que ens infoxica. Doncs el coneixement omple, però la saviesa ens alleugera, per tant hem de procurar alleugerir-nos. Al final m'ha estat una mica accidentat i no sé si hem hagut de córrer molt a ensenyar algunes coses, però bé, una mica hem intentat mostrar-vos diferents projectes, diferents productes, diferents projectes de persones que estan treballant amb les TIC i que són exitosos.